Molt bon dia, què tal? Benvinguts un altre dilluns més aquí a Parlem d'Esports, a la teva sintonia. Tres Viles Ràdio, Media Ràdio. Com no, doncs estarem fins la 1 del migdia parlant, com sempre, amb l'entrevista. I avui tenim al plató dels estudis de de Tres Viles, que el passador té Ràdio Sambi. Tenim en Jordi Matas, president del Consell Esportiu del Consell Comarcal del Maresme. Bon dia. Moltes gràcies. Consell Esportiu. Consell Esportiu. De fet, encara hi ha que ser com no? que tenim a traduir-ho així, no? A dir Consell Comarcal. Però és que en el seu moment, quan es va fundar, eren els Consells Comarcals de l'Esport, perquè no existien els Consells Comarcals. Un cop es va constituir els Consells Comarcals, es va demanar o es va dir que els Consells Esportius havien de canviar el nom, no? I en lloc de ser Consells Comarcals de l'Esport, van passar a ser Consells Esportius del que sigui, no? El del Maresme, el del Vallès, el de Barcelona. O sigui, és que en certa manera som anteriors al Consell Comarcal. Sí, vosaltres sou abans que... Abans que. Molt bé. Doncs ara parlarem amb tu. Com no, Pep, bon dia. Bon dia, bon dia. Com estem? Bé. Avui no te portem... M'he posat seriós. Avui m'he posat seriós per mi. Avui fresquet y tal, això. Julio, buenos días. Buenos días. ¿Cómo estamos? Bien, bien. ¿Bien? Como Venga, siempre. va. ¿Arrancamos? Venga, va. Vamos. Vinga, Pep. Jordi, bon dia. Molt bon dia. I gràcies per estar aquí amb nosaltres. No res, Esperem 5 preguntetes, jo 4 i la cinquena el meu company Julio, vale? Bueno, a veure. Un llibre. Mira, a mi m'agraden molt els llibres com de detectius, per dir-ho així. I llavors, sobretot, m'agrada Jean-Luc Benalec, perquè retracta, no?, els temes que passen a la Bretanya. I, a més, és uns llibres que et porten, no?, restaurants, hotels, llocs, i després dius, ostres, si jo vaig a aquell lloc, aniré seguint aquesta ruta. Sí. I, per tant, doncs, diguéssim que són lectures que et permeten escapar-te, no?, de tot l'altre, del dia a dia. Bueno, sí, llavors després vas veient que aquells llocs que està dient existeixen, no? I llavors dius, mira, el dia que hi vagi a parar ja tinc una ruta feta. I una pel·lícula? Doncs no sóc massa de cinema i per tant, doncs, no sé, a mi se'm poses un compromís realment, però qualsevol de Clint Eastwood doncs ja m'està bé, en aquest sentit. Tipus de música? Mira, m'agrada molt tenir música de fons, quan treballo, quan vaig amb el cotxe, llavors em puc posar música de jazz, per exemple, que em relaxa, no?, que em permet estar treballant tranquil·lament amb aquesta música, com música clàssica, quan l'ocasió així fes, no? Música actual, doncs, o més pop o més anys 90, no? 80-90, no? 80-90, que penso que com aquella música... Colom Dayan i companyia, no? Exacte, dius, és que costa, no? Avui en dia, per una que ja ens costa motivar-nos com ens motivàvem amb aquelles cançons, no? I un viatge pendent? Viatge pendent, Nova Zelanda. És un tema que fa molts anys, des de petit, que em van regalar uns llibres que eren, doncs, no sé, el de l'1 que era Europa, no? El 2 que era Estats Units, l'altre, el 3... Hi havia un que era Nova Zelanda i Austràlia, no? I des de petit que tinc aquesta mania, no?, de dir, un dia o altre, el meu somni és poder anar... Doncs ja saps. Però, clar, quan hi vas a aquests llocs és estar un mes, i avui per avui... Amb un cap de setmana no ho fas, no? Amb un cap de setmana. Julio. Jordi, yo te digo deporte, ¿qué me dices? Mira, básquet. Me gusta el básquet. ¿Habías jugado a básquet? He jugado a fútbol sala, he ido en bicicleta, me he roto el brazo por ir en bicicleta, o sea, que deporte sí, ¿no?, en ese sentido, y también, pues, proporcional a tu forma física. Pero el básquet, sí, además voy con mi hijo y mis nietos, vamos a la peña, que somos socios, y mantenemos este tema, ¿no?, de decir, oye, el deporte en familia y verlo para poderlo practicar después. Ahora con Ricky disfrutando. Este año especialmente, sí, dice, oh, por fin tenemos un aliciente ahí. Esa pareja Ricky y Tommy. Bueno, espectacular, ¿eh? Estamos viendo, lástima que se perdió, pero claro, tienes
este fin de semana con el Valencia, ¿no? Pero han hecho también un equipazo. Y la Peña es tal como está, pero por lo menos Ricky Rubio es un aliciente y ha cambiado. Creo que la filosofía va a ir cambiando también con el entrenador, que está dándole una nueva pues, dinámica, ¿no? Y qué importante, ¿no? Cuando tienes un buen entrenador, un entrenador que sabe transmitir Dani Miré de toda la vida de la toda la Peña vida, que y sabe siente, dónde ¿no? Y está. que siente, exacto, Sabe cuando dónde conoce está. la casa. Sí, sí. Jordi, què és el Consell Esportiu del Maresme? El Consell Esportiu del Maresme està creat per una llei del Parlament fa bastants anys, i llavors és el que ha de desenvolupar tot l'esport escolar a cada comarca. En aquest cas, doncs, el Consell Esportiu del Maresme es divideix en 3 parts, no? El Maresme, Mig Maresme i Baix Maresme, perquè els representants de cada una d'aquestes parts formin part de la seva junta, del seu consell. I d'aquest consell s'escolleixen uns membres que formen part de la junta. Els consells formen part tant, aquestes 3 parts, representants dels ajuntaments i de les entitats. Vale? I llavors es procura que hi hagi una representació proporcional de cada part, perquè no hi hagi una part que domini sobre l'altra. En aquest sentit, perquè clar, si tenim en compte que a Mataró són 130.000, clar, llavors tindries tot, no? Llavors el que es fa és que estigui proporcionant tot el territori representat. Llavors, fem l'esport no fedat, per entendre'ns. Llavors, intentem que hi hagi tot l'esport possible a nivell d'escoles i a nivell d'entitats, clubs y entitats. Y todos los fines de semana, o sea, su liga, Sí, su sí. básquet, fútbol, de tot. No, bàsquet, ojalà. Hi hagués No, hi ha bàsquet? No hi ha bàsquet. Vaja. Diguéssim que el bàsquet està molt treballat per la federació i a nivell d'esport escolar, doncs, almenys fora de Barcelona, pocs llocs, poques comarques existeix, no? Diguéssim que ha desaparegut, per desgràcia. Sí, fem totes les activitats individuals, activitats de conjunts, de tots els esports, i es tracta d'això, no? De fomentar la pràctica esportiva a les escoles, i amb aquesta edat escolar. Després també tenim lleure. Nosaltres també movem lleure, que amb els pares, no? Que quan acompanyen amb els nens, doncs veuen que diuen, i nosaltres què? Doncs nosaltres també els muntem lligues per a ells, de lligues en vòlei, que és on tenim més fitxes. Penseu que nosaltres movem unes 6.000 fitxes al Maresme. 6.000? 6.000. I per tant és un volum molt important. Molt important. Molt important, però dins de tot continuen sent els grans desconeguts per molts ajuntaments, perquè per desgràcia a vegades cada 4 anys tenim un regidor nou, no? Llavors torna a parlar amb ell o torna a enfocar, i també per desgràcia els nostres tècnics, els tècnics dels ajuntaments, crec que a vegades es perden tanta burocràcia com se'ls demana, no? I llavors no poden estar tan pendents com per desenvolupar noves activitats o noves formes. Com a Consell Esportiu també col·laborem en diferents ajuntaments, sobretot ajuntaments petits, que o no tenen prou personal tècnic per a esports o no tenen tècnic d'esports, i llavors nosaltres fem una col·laboració amb ells per ajudar-los a tirar endavant activitats esportives. Diguéssim que som els col·laboradors o la mà dreta d'alguns ajuntaments per a aquests temes. No ocupem mai el lloc d'un tècnic, sempre els ajudem ajuda a desenvolupar activitats, no? I llavors podem estar durant tot un any o col·laboracions puntuals, depèn de l'acord que arribem amb aquell ajuntament. Però el que busquem és que no hi hagi cap ajuntament, que sigui petit, que es quedi sense poder activitat esportiva. Fer activitat o si no poden fer-ho ells, compten amb el Consell Esportiu per fer-ho. Ajuda. Pep. Jordi, has dit que bàsquet, futbol, bicicleta... Quan comences tu amb el món de l'esport? Quan i com? Jo quan era petit vaig a un col·legi doncs, que vaig estar molt que hi havia sempre activitat esportiva i m'ha agradat de sempre practicar-ho, no com un esportista d'elit ni molt menys, no? Perquè les meves possibilitats no eren això.
Jo jugava com a porter, sempre em feia rascades, en aquells moments que no hi havia gespa com hi ha ara, no? I després, doncs, quan vaig entrar en política, el 2011, se'm va proposar ser regidor d'esports i de llavors vaig estar uns anys com a regidor i la veritat que em va encantar, no? Perquè penso que és un gran potencial que els pobles que creuen amb l'esport tenen un potencial enorme, no sols per donar-ho a conèixer, sinó tot l'aspecte social. I llavors jo tinc aquesta afició, també des del 2011 vaig entrar com a president del Consell Esportiu i encara segueixo, no estant jo en política, no? Per tant, és allò que ha creat en mi com una addicció. Ho portes de les venes. Ho porto, no sé. He disfrutat, tinc un equip tècnic molt bo i que, per tant, doncs, i una junta també de que hem anat a una amb els anys complicats que vam passar el 2011 i 2012. Però, bueno, és allò que ho tens a dins, la tira, i dius, i sobretot quan treballes amb l'esport escolar, doncs és una meravella perquè crec que dones molt i reps molt, també, en aquest sentit. O reps més del que dones. Jordi, ¿cuáles son los tres deportes, por ejemplo, que más practicantes tiene? Mira, nosotros tenemos sobre todo vóley. Vóley tenemos 1.400 fichas sobre las 5.000 que son escolar propiamente, ¿vale? El siguiente deporte es el fútbol sala, y ya nos vamos, el siguiente es el patinaje artístico, 828, y luego unas 715 de fútbol sala. I a partir d'aquí ja ens baixa, no? Però nosaltres toquem atletisme, toquem gimnàstica rítmica, gimnàstica artística, patinatge, activitats de poliesportiu i balls, ritmes i balls també, que és un tema que últimament aquí a Sant Vicenç doncs, s'ha fet, no? I que volem tornar a fer perquè a part del que és esport també fem activitat física i llavors aquí entrem tot el que s'està generant actualment i actualment hi ha temes de balls, no? I que el ball doncs, permet moure, no? Moure tot el cos i llavors fem aquestes activitats també del Consell Esportiu, el festival, el Dance Fest que diem, no? Tots el Consell ho estem impulsant. Jordi, ahora mismo, a les nois i noies d'aquí de la nostra comarca del Maresme, cada dissabte, només dissabte o diumenge també? Feu competició? Depèn de les entitats i del camp. En principi és divendres i dissabte. Jo sé. ¿Tiene buena vibración? ¿Tiene caliu? A veure, la qualitat hi és, però diem que qualitat en el sentit no de destacar en voler ser un Ricky Rubio o en voler ser un Jamal, no? En sentit, perquè el potencial hi és, perquè hi ha bons entrenadors, perquè hi ha gent motivada, perquè hi ha gent que li agrada tirar endavant les activitats, no? Els clubs, hi ha gent apassionada amb els clubs i veus que es desviuen pel seu club. Llavors, amb aquest club conviuen gent que estan amb l'esport escolar, que són fitxes amb consells esportius. Si aquests nens i nenes destaquen, se'n van a federat, perquè això és el que hauria de ser, no? La iniciació, començar, veure si aquell nen i nena quin esport ja li agrada, perquè comença amb un esport, però després poden canviar cap a un altre, perquè es van formant i van veient, no? Llavors, a la comarca, doncs, dic que sí, que en bàsquet, el que dic que no, però tenim 30 fitxes, en aquest sentit, però és mini, no? Llavors els enviem cap a una altra comarca perquè puguin jugar. Tant de bo poguéssim tenir tot aquí. També tenim handbol, i ens passa igual, no hi ha prou equips d'handbol a la comarca, i llavors ens enviem aquests equips cap al Vallès, no? On poden competir i poden formar més. Si és quan no tenim esport per poder competir aquí, els enviem a una altra comarca. Està bé. Perquè no es quedin sense poder competir. Jordi, cada temporada a més o a menys? Mira, nosaltres quan va haver el Covid, va ser la comarca que menys descens de fitxes va tenir. I es vam mantenir. En aquest sentit, en un entorn, doncs mira, estàvem parlant, si normalment teníem 4.500, 4.600, vam baixar a uns 3.600.
I a partir d'aquí ja vam pujar. El següent any, quan es va tornar a reemprendre tot, vam estar en 5.000, 5.700, l'any passat també 5.700, fa 2 anys 5.700 i l'any passat unes 5.600. Aquest any el ritme d'inscripcions, perquè encara està obert, crec que superarem aquests 5.500 de l'any passat i tornarem a estar entorn doncs, a uns 5.700, així és que podem recuperar aquest entorn. Hem de tenir en compte també que estem a punt d'entrar en una fase que hi ha menys nens, per tant això anirà a la baixa per el descens de la natalitat. En aquest sentit, per una banda, i després també per un component social, perquè potser no es valora tant, hi ha moltes AMPAs que no valoren l'esport com a tal, o no volen tenir aquesta responsabilitat i llavors ho passen a empreses. Les empreses, doncs, al final les dediquen a tenir els nens entre setmana, els pares també volen que practiquin esport, però només cap de setmana, entre setmana, però no el cap de setmana, perquè els cap de setmana fan altres activitats o se'n van amb els nens a altres llocs, llavors no hi ha aquest aspecte de competició. Pel Consell Esportiu, competició no és anar a mort, entens, un partit guanyar. Nosaltres el que valorem és que juguin, que aprenguin valors, que tant esport individual com esport col·lectiu, com a equips. Perquè al final tu fas un esport individual, però tu estàs en un equip, tu estàs amb altres nenes o altres nens que participen, no? En rítmica o en gimnàstica artística, per exemple, o en judo, no? Participes sol quan estàs competint, però tu formes part d'un equip. Però llavors el que ens trobem és això, no? Després també hi ha AMPA, empreses que fan les activitats de les AMPAs que no estan al cap de setmana. I llavors, llavors molts nens se'n van afadat, no? Quina llàstima, no? Quina llàstima, perquè igual no cal que estiguin fadats amb unes edats tan d'hora, no? A vegades veus que les pedres són més grans que els nens. I permeteu-me que ho digui així, què fa aquest nen fadat? Què fa aquest nen quan encara li necessita un recorregut, no? Per veure si aquell esport és realment l'esport que li agrada. És que igual comença per jugar a futbol sala, però el seu esport no és futbol sala. Després descobreix que el vòlei és un esport. Nosaltres tenim moltes fitxes en vòlei, som els dels consells que més fitxes té. I la comarca, el vòlei és impressionant, el desenvolupament que té, que cada cop anem creixent més. Un cas amb aquest seria a Caldetes, no? Que el vòlei ens està creixent. I llavors, el vòlei és un esport que pot practicar sense contacte físic, que és el bo que té. I amb el gent gran també tenim el vòlei. Ja s'estan desenvolupant el que diem el Newcom, si voleu, parlem d'aquí una estona. El Newcom és un esport per gent gran. Llavors, el vòlei és un esport que pot practicar gent en un espai sense tant d'activitat física, sense contacte físic. No hi ha puntades de peu, no hi ha travetes, cols de colze, no? A menys que sigui el teu company el que ho faci jugant, no? Però vull dir, llavors, clar, i també permet que nens i nenes que no tenen grans habilitats físiques, no passa res, perquè estàs en aquell espai i pots jugar, no? I llavors ens està creixent molt, i després quan fem les trobades a la platja, nosaltres procurem fer, hi ha diverses trobades de Mataró, però al Masnou a l'Ella també hi ha, fem un dia d'una activitat física a la platja, que llavors venen diferents nens i nenes de diferents escoles i es troben a la platja per fer aquella activitat durant unes hores, no? I llavors això permet també que entre ells es relacionin entre escoles, es relacionin els 3 pobles, en aquest cas, o 2, si és Argentona i Mataró, que es relacionin els mestres, que bueno, és un dia d'un intercanvi d'unes hores, no? I els li permet també sortir, no? Sobretot quan és abril, maig, sortir de la classe, que comença a fer bon temps, i els portem allà, bueno, és com respirar, no? Perquè surto del meu entorn, no? Aquell dia surto dels meus paets, vaig a l'entorn a fer esport, a conèixer gent, i a respirar, no? Interactuar amb gent. Interactuar. Doncs són coses que també el Consell Esportiu fa, en aquest sentit. Molt vàlid. Pep. Els entrenadors
de cada esport estan titulats? O els oferiu treure's la titulació vosaltres, en aquest cas? Mira, nosaltres parlem sempre no d'entrenadors, sinó de tutors de joc. O formadors? Diguéssim, nosaltres són tutors de joc també els que arbitren. I després tenim els entrenadors, com dius, perdona. Teniu els entrenadors i tots tenen la seva llicència, també de carnet, com a carnet esportista. El Consell Esportiu fa formació. I a més estem demanant que tots han d'estar al ROPEC. Per què han d'estar? No perquè és un capritxo nostre, sinó perquè la llei ho exigeix. Perquè no pots tenir un entrenador que no està format. I actualment està passant. Cada vegada menys, Cada vegada menys, però per desgràcia encara hi ha. Abans entrenava el pare de... Però bueno, o la mare de... però és que arriba un moment que dius, és que hi ha una sèrie de coneixements i nosaltres podem fer formació. El Consell Esportiu fa formació en col·laboració amb els ajuntaments. Llavors, i després busquem també que aquests tinguin les seves pràctiques. Però el Consell Esportiu dona aquesta formació. I ho demanem, de que estiguin. Que ho demanem que estiguin perquè és que per llei. I després pot venir un dia o altre una inspecció i llavors diem, ai, I què passa? i llavors què passarà? I aquí pot anar-hi qualsevol persona a dir, vull treure el títol de formar-me a... Sí? Sí. Qualsevol persona. No Sí, cal que sigui vinculat sí. a cap escola... Ni... No hi ha cap inconvenient. El que passa que hi ha raus també, hi ha escoles que estan fent rau d'activitat física, rau d'esport, que aquests ho poden tenir, i després persones, sobretot persones que estan vinculades amb les entitats, els entrenadors, o gent que ajuda puntualment o que fa de monitor durant casals, doncs també es pot crear aquest títol, i amb aquest títol ja estàs dins el ROPEC. I per tant, ja tens el primer sou, diguéssim, que pots guanyar-te'l tenint un reconeixement i un títol oficial. Jordi, ¿no crees que sacar el deporte de los colegios ha sacado el calibre que había en las competiciones escolares? Yo recuerdo de crío en Montserrat, tema baloncesto, era gradas llenas, sentimiento de colegio. Esto de sacar los deportes de los colegios y llevarlos a pabellones o a cubiertas, ¿no cree que ha desvirtuado el sentimiento de colegio? Sí, totalmente cierto. Y además es lo que vemos, ¿no? Esta pequeña queja nuestra, ¿no? De que se está haciendo mucho daño el deporte escolar. Porque al final no hay tantas horas como había antes. Antes había más horas en el horario escolar para practicar deporte. Ahora se ha reducido. Y todo es como decir, oye, el deporte que lo hagan como extraescolares. Qué lástima, ¿no? Qué lástima que teniendo instalaciones en los colegios o en los institutos, pues que no se pueda practicar más. Y luego ya que tenemos los espacios, pues, ¿por qué no se sigue la extraescolar en ese colegio? Y entonces no se hacen extraescolares ahí, sino que se van a los clubs. Y luego resulta que los clubs no tienen suficiente espacio y piden a las escuelas que cedan espacio. Pues es un contrasentido, ¿no? Totalmente. Porque entonces no es deporte escolar, sino que ya es federado. No, es que hablo de la ciudad de Mataró. Es que ves en pabellones de la ciudad de Mataró entrenando escuelas. Por la mañana, por ejemplo. Los está sacando de su hábitat, de su sitio donde... Y antes que hablabas del baloncesto. Badalona para mí es en el tema del baloncesto escolar es un espejo. Las competiciones se hacen en viernes. ¿No sería posible trabajar con los clubes de la comarca para que renunciara a esos entrenos de algunos jugadores los viernes para poder hacer competición escolar los viernes? Y esos mismos críos jugarían los sábados con su equipo federado. Mira, piensa que desde el Consejo Esportivo trabajamos con todas las entidades y montamos los calendarios a principio de curso. ¿Cómo lo hacemos? Pues en función de los equipos que hay. Viernes, sábado. Ojalá tuviéramos esta inquietud en los clubes y en las entidades en todos los deportes. Hablabas antes de las empresas.
le ha hecho mucho daño al deporte escolar, en mi opinión, ¿eh? O sea, Sí. porque antes había el padre o el profesor que le gustaba el baloncesto y se involucraban, luego estuvieron los clubs con sus entrenadores titulados y tal que se involucraban, y ahora han entrado estas empresas que, la verdad, han hecho muchísimo daño al deporte en general, ¿eh? O sea, Sí, porque es esto, lo que hemos dicho antes, ¿no? De que hay una sensación, a veces hay una sensación que el deporte entre semana es como aparcar a los niños. Es decir, yo pongo a mis hijos a las 7 vengo a buscarlo. en ese sentido, pero porque, a ver, porque por los horarios profesionales de los padres no son compatibles. Entonces necesito, ya está bien de que hagan deporte, pero claro, es un deporte que al final no se traduce en una competición el fin de semana. Pero que he dicho antes, no buscamos competir por competir, sino porque en la vida hay que competir. Estamos acostumbrados, ¿no? Luchar para un funcionario, para luchar por su plaza, pues hay que pasar unos exámenes. Pues has de competir, has de saber superar estos retos. Y poder jugar un fin de semana es ganar y es perder. Y es saber perder. Y es saber jugar, saber ganar y cómo ganas, ¿no? Pero todo esto encontramos, pues sí, que ojalá pudiéramos tener unas AMPAs más deportivas. Y a veces encuentras una AMPA deportiva, hay un cambio de esa AMPA y entra una AMPA más cultural. Y todo lo que se ha hecho durante esos años anteriores se pierde. Entonces, una lástima. Yo, Jordi, Julio, eh, perdona que estamos ya fuera de tiempo que está Ah. diciendo Miquel. Jordi, ha sido un placer haver estat aquí. Sabemos que el Consell Esportiu del Maresme feu molt bona feina. El futur està molt clar, treballant per les escoles de la nostra comarca. Jordi, una abraçada molt forta, moltíssimes gràcies Moltes gràcies a vosaltres. i Jordi, molta pues. salut per a l'esport de la nostra comarca. Nosaltres tornarem d'aquí 5 minuts, una musiqueta, i tornem amb els resultats i amb la tertúlia. Fins ara! Fins ara. tresvilasmedia.cat. La veu i la imatge de les tres viles. Sant Vicenç de Montalt, Sant Andreu de Llavaneres, Caldes d'Estrac. El so de la costa del Maresme. Tres Viles Mèdia Ràdio.